És evident que la situació en la que estem no és bona. Milions de valencians i valencianes tornem a tindre la sensació de que tot està en l'aire. És un moment d'incerteses i és l'obligació del govern, dels governs, la d'intentar assegurar almenys una certesa, només una, la certesa de que passi el que passi, n'hi haurà una xarxa que replegarà les víctimes d'esta crisi. Per això avui des de Compromís li preguntem sobre si el Consell considera necessari enfortir els serveis públics i invertir en polítiques per a les persones. Des del nostre punt de vista, és evident que sí. Precisament per a oferir certeses en aquest moment d'incertesa, moments tan complicats. Però des de Compromís no hem fet una carta als Reis d'Orient. És curiós com alguns grups de la dreta, i ho acabem de veure, fan propostes que diuen que volen augmentar la despesa, però també de reduir els impostos. N'hi ha que parlar clar. Els metges, les infermeres, les metgesses, els infermers, no es paguen amb bitllets del Monopoli. Es paguen amb ingressos. Aquests grups estan enganyant a la ciutadania. Per augmentar la inversió cal augmentar els ingressos. Per això les receptes de la dreta, que naixen d'un engany, acaben en retallades en educació, en retallades en sanitat, en retallades en polítiques socials, coses que ja hem viscut en aquest país i alguns de la dreta estan ahí parlant per això mateixa. Per tant, senyor president, el debat no és si necessitem més recursos, el debat és d'on traguem aquests recursos. Per això és una bona notícia que els pressupostos generals de l'Estat avancen en la línia del pacte d'investidura que van signar Compromís i Joan Baldoví. Eixa és una via d'ingressos que esperem que acabi en millor finançament, més inversions. L'altra via, senyor president, són els impostos a les rendes altes, als bancs i a les multinacionals. Fa tres setmanes es va acordar en la Comissió del Botànic que parlarien de com aconseguir més ingressos per poder enfortir les nostres polítiques per a les persones. Jo mateix vaig compartir així una proposta de Compromís, una proposta que segons els tècnics d'Hisenda només afectaria el 0,6% dels contribuents valencians, però que ens permetria recaptar més de 100 milions d'euros. Tres setmanes després, senyor president, no tenim resposta. En aquestes tres setmanes han passat coses. Per exemple, la proposta d'impost a begudes ensucrades ha sigut assumida pel govern central a través de l'IVA, una proposta que portem defensant en aquestes Corts durant anys, fins i tot aprovant iniciatives en la Comissió de Sanitat per estudiar-los a fons. També ha passat que el govern central ha anunciat en el seu projecte de pressupostos exactament el mateix que han defensat des de Compromís, que cal pujar l'aportació dels que més tenen per a protegir els serveis de tots i totes. En les últimes setmanes també ens hem reunit amb els tècnics del Ministeri d'Hisenda, que han avalat que la nostra proposta no afecta el creixement econòmic i que va en la línia del que es defensa, per exemple, a nivell europeu. Fins i tot el Fons Monetari Internacional ha assenyalat que són els més rics i les grans multinacionals, les grans empreses, les que han de fer una major aportació en aquests temps de crisi per a tindre més múscul social. Senyor president, encara queden unes hores per a poder incorporar aquestes mesures a la llei de mesures i després tindrem dies per a presentar-les com a esmenes. Per tant, tenim temps per a poder parlar-ho, per a poder ajustar-ho, però sí que m'agradaria fer una reflexió. Si en tres setmanes no s'han trobat arguments per a dir que no, potser, potser el que passa és que haurien de dir que sí. Ningú entendria que renunciem a 100 milions d'euros perquè podrien servir, per exemple, per a millorar l'atenció en els centres de salut, per a millorar les freqüències del transport públic, ara precisament que hem de mantenir les distàncies, o per a poder garantir la renda valenciana d'inclusió. Senyor president, des de 2015 el Botànic ha liderat les polítiques del canvi a l'Estat espanyol. Ara ens toca també liderar la resposta social i democràtica a la crisi. Deia Olof Palme, que sé que vostè és un gran seguidor d'Olof Palme, que en una democràcia els drets no poden estar reservats a uns pocs, sinó que han de ser gaudits per tota la societat. D'això estem parlant, de garantir aquests drets enfortint els serveis públics. Com deia, des de Compromís, no hem plantejat una carta a Reis d'Orient. Hem presentat una proposta rigorosa, avalada pels tècnics d'Hisenda, en la línia del que diu el Fons Monetari Internacional. Una proposta que han assumit des del govern central en els seus pressupostos. Ningú entendria que el govern central ho faça i que així diguem que no. Senyor president, Compromís, som un grup de govern des de l'any 2015 i hem après una cosa en aquests anys, que el rigor no està per a res renyit amb la valentia. El Botànic ja ho ha demostrat en moltes ocasions i estic segur de que esta vegada també ho farem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president.